Hola a tots i a totes, soc Aisata, membre de l'associació Sago Olot. Sago Olot és una associació antiracista, sociocultural i feminista. Aquest vídeo és per Sant Jordi a casa del Cau d'Olot i m'agradaria compartir amb vosaltres el meu llibre preferit. En aquest cas jo vinc amb 3 perquè no podia escollir entre un i l'altre i per tant us explico tots. Són els següents: El peligro de una historia única, de Chimamanda Ngozi, Ser negra en España, de Desiree Vela, i finalment Hijas del Camino, de Lucía Assoumbomio. A continuació m'agradaria compartir amb vosaltres un poema i espero que us faci pensar igual que m'ha fet pensar a mi, i es diu És una línia invisible. Es una línea invisible. Tú no la ves, ni yo. Yo la sufro a diario, las miradas, el desprecio, el racismo a todos sus niveles. Es una línea invisible. Todos nacemos libres, dicen. Todos somos iguales, dicen. Todos tenemos los mismos derechos, dicen. Pero si vamos a África a experimentar con las personas, sus vidas, sus esperanzas, sus ilusiones, ¿acaso valen menos? ¿Acaso no merecemos una vida mejor? ¿Acaso tú eres mejor? Es una línea invisible. A mí me hiere, a ti no te importa. Pero estoy aquí. Lucho y lucharé. Es una línea invisible. Pero seguimos aquí. És invisible. Àfrica. Espero que us hagi agradat i finalment espero que tothom estigui bé a casa, tenint en compte les circumstàncies en les que vivim, i res, desitjar-vos un dia.